Anem a donar a conèixer les principals actuacions en matèria de l'àrea de joventut, educació i esports. Jo seré molt breu perquè li donaré la paraula al coordinador de l'àrea, Òscar Borrell, que explicarà les principals novetats, però bàsicament dir que en matèria de joventut continuen havent una aposta decidida de l'Ajuntament a través de lo que és les activitats de ponència i el Consell de la Joventut amb 40.000 euros. També en cooperació, tant en el que és l'aportació al Fons Valencià de la Solidaritat com també a les subvencions i l'ajuda que fa l'Ajuntament a les diferents ONGs amb aproximadament 50.000 euros. I després destacar també les inversions que enguany en matèria d'educació van a dur-se a terme. Són com per un costat, sabeu, les millores energètiques en el Col·legi del Martínez Valls amb 130.000 euros que es correspon amb una subvenció de la Diputació. Per altre costat, i també per donar compliment a on tinguem participa la coberta del Bonavista, amb un pressupost de 195.000 euros. I en tercer lloc, i s'ha novetat que enguany hem pressupostat al pressupost, que són les noves zones esportives i d'oci que es faran als diferents barris de la ciutat, amb 200.000 euros. És un total de 525.000 euros en infraestructures educatives, d'oci, juvenils, i que pensem, per tant, que és una aposta també decidida per aquesta àrea de l'organització municipal i també de la pròpia ciutat. Abans que res, agrair-li la tasca que ha realitzat el regidor d'Hisenda, Joan Sánchez, els magnífics pressupostos que ha elaborat i hem pogut confeccionar, atenent sobretot a la part de la política per a les persones, la política que engloba aquesta àrea. Així que agrair al regidor tota la seva tasca en educació i en esports també, perquè a esports i a educació, sobretot a educació, enguany anem a invertir més d'un 23% més en educació en partides directament relacionades en educació, que aquestes partides són les que augmenten un 23%. Després també destacar que els 3,3 milions de despesa que hi ha a l'àrea d'esports, educació, joventut i igualtat no són una despesa, sinó per a nosaltres és una inversió. Invertir en educació, invertir en esports, crec que ens fa avançar com a societat, i per això totes les inversions estan relacionades amb aquesta àrea. Inversions esportives, l'aportació directa, com bé ha explicat Joan, des de 200.000 euros per la construcció d'àrees esportives als barris de la ciutat. Cal recordar que venim d'una inversió d'1,5 milions d'euros en instal·lacions esportives. Aleshores, després de realitzar aquesta inversió, va realitzar-se, com jo va anunciar també l'alcalde en la roda de premsa de presentació dels pressupostos, el que és la construcció d'àrees esportives de la ciutat en els barris. Per què? Perquè així aproparem la pràctica esportiva, convertint Ontinyent en una ciutat activa, una ciutat saludable en lluita contra el sedentarisme, i així aconseguirem una democratització en l'accés a l'esport, perquè estarà l'accés de tot el món, de totes les ciutadanes i ciutadans allí en els barris. Bé, com diem també en la part educativa, que en l'augment aquest de 23% en les partides directes s'inclouen les novetats, com una nova partida per fer un observatori educatiu. Un observatori educatiu que servirà per a veure la realitat, analitzar la realitat on tinguem com a ciutat educadora, i a partir d'aquesta anàlisi actuar sobre directament en partides d'educació, directament sobre els com podríem dir, que la situació que tenim educativament parlant d'on tinguem. Ara sabrem en quina situació es trobem. També cal recordar l'aposta d'on tinguem per la ciutat educadora, per la ciutat universitària. Crec que ha quedat palès, sobretot en la incorporació d'infermeria en aquest últim curs, ha quedat palès el nostre interès i el nostre vot ferm de que Ontinyent siga una ciutat universitària. Cal recordar que tenim estudis d'infermeria, ciències de l'activitat física i esport, ADE i magisteri infantil, que sumades a l'aposta que continuem fent per la UNED, que són 80.000 euros, més l'aposta de la Fundació Campus Ontinyent, es trobem que Ontinyent invertirà més de 350.000 euros en estudis universitaris de la ciutat, a la que també hem de sumar, que l'any passat va ser una novetat, la subvenció al transport universitari. Enguany també augmentarem el que és la subvenció al transport universitari per a abastar a més gent possible. Després continuem en els 3,3 milions de despesa que,
que hem estat explicant són despeses de personal, manteniment, subministrament o energia, tant dels centres educatius com del poliesportiu. Tota aquesta despesa per a nosaltres no és una despesa, sinó que és una inversió, com us deia, perquè serà invertir en el futur de les persones i en el conjunt de la nostra societat. I per últim, fer referència a les partides de subvencions als clubs locals, escoles esportives municipals, que se mantenen i s'augmenten. Ja portem 3 anys augmentant-lo perquè podem dir que el lema o el hàndicap d'aquesta regidoria o d'aquesta àrea és l'esport de base i l'esport femení. Treballar per la base i treballar per l'esport femení, que és el que ens donarà més igualtat en la societat pròximament i en el nostre futur.